40 minuts i tal com vos deixaven caure el dia d'ahir, avui tenim convidat especial que una entrevista amb ell per ahí, ¿no, Folgado? Bueno, l'havien entrevistat encara, digo, mira, abans de cada temporada anem a entrevistar-lo. Sí, Antonio Sanferio no se estira tampoco massa, preferimos alguna entrevista amb José Luis Gallà, però bueno, sí, ja tocava, jo crec que ja tocava. Després de Pedreguer, José Luis Gallà, què tal? Bona nit. Bona nit, què tal? Com estàs? Molt bé. Estaves dient, ja fa temps que no faig una entrevista en valencià, mira, avui te toca. Sí, crec que va ser l'última l'any passat i va ser, recorda que crec que va ser en tu per telèfon i bueno, aquesta va ser la meva última entrevista en valencià. Però bueno, tu et parles a sovint, o sigui que oxidat no el tens. Sí, però és veritat que ja quan faig entrevistes estic més acostumat. Sí, sempre em costa poder fer-les en valencià, però bueno, al final jo el dia a dia parle valencià. Bueno, sí, en efecte, i com el nostre programa s'aposta per la ràdio en valencià, quin millor ambaixador del valencià en esta ràdio i en este programa que José Luis Gallà. Bueno, s'acaba la temporada, ja només queda partit contra el Villarreal. Estem tots pensant en l'any que ve, en la plantilla, en Marcelino, però queden 3 punts que sabeu que a més a la gent li importen. Estos punts és que ara amb la rivalitat que n'hi ha a València-Villarreal, abans el Villarreal no importava tant, però ara per contra el Villarreal a la gent li cou. Jo no sé què penseu dins. Sí, jo penso que després de la temporada que hem fet tenim que donar-li una alegria a l'afició despedint la temporada amb una victòria i acabant en 3 partits seguits guanyant. Jo crec que això va ser important de cara a la següent temporada i està clar que queda un partit important. El Villarreal s'està jugant molt també, s'està jugant l'Europa League i nosaltres estem jugant l'orgull de defendre aquesta camiseta i anem a fer-ho en les millors garanties possibles i anem a intentar donar-li aquests 3 punts a l'afició. I en vista del club també se juga uns milions d'euros perquè sabeu que no és el mateix quedar el que fa 11 que el que 12 i el que 13 de cara als ingressos televisius. Sí, això també és important, quedar el més dalt possible i bueno, també això és important i anem a intentar guanyar també per aquest motiu. Si te demanen com descriuries aquesta temporada, pues ha sigut prou ruïn, tenim que dir-ho, n'hi ha que ser realistes. Pensàvem que després de la temporada que havíem fet també prou ruïn, esta anava a ser millor i no ha sigut així. Vam començar molt mal la temporada i jo penso que l'inici sempre és important i després tampoc hem sabut reaccionar i bueno, és veritat que hem fet algun partit bo però la temporada no ha sigut gens bona. Me agradaría preguntarle a José Luis, ¿qué tal, José Luis? Respecto a lo que te decía Manolo de la rivalidad con el Villarreal, tú ves en las categorías inferiores, has competido contra el Villarreal en categorías inferiores. El fet d'haver competit també en categories inferiors, de viure aquesta rivalitat, la mantens quan has arribat al primer equip? Sí, jo vaig arribar siguent a Leví i pràcticament sempre ens hem jugat les lligues amb el Villarreal, sempre ha sigut un poc el rival més complicat, també estava al Llevant, però és veritat que sempre el Villarreal ha estat ahí i bueno, porta ja molt d'anys jugant contra ells i ara el fet de poder jugar amb el primer equip, un derbi valencià és important i ojalà el puguem guanyar. Se viu més aquest enfrontament en les categories inferiors que no en el primer equip? Jo penso que sí. Pot ser, és veritat, però bueno, jo al final un derbi és un partit especial, dona igual la categoria en la que estigues i anem a eixir a guanyar. Ells venen jugant-se la possibilitat d'entrar en Europa la pròxima temporada. Entenc que te canviaries per ells amb els ulls tancats, veritat? Sí, clar que sí. Ells estan jugant la UEFA i bueno, ojalà enguany haurem pogut estar ahí inclús més amunt. Però bueno, no han eixit les coses i estar ja pensant en la següent temporada, il·lusionar-nos una altra vegada i intentar fer una molt bona temporada i tornar al València on es mereix. José Luis, després de 2 campanyes roïns, perquè el València, jo no dic que estiga per a lluitar tots els anys per la Lliga, però evidentment tampoc està per a estar el que fa 11, 12 o 13 en la classificació. Com a jugador, des de dins, des del que pugues tu dir, sense que te puga comprometre, però siguent el més franc possible. Tens una idea de què ha ocorregut en aquests 2 últims anys per haver passat de jugar per estar en la Champions contra el Mónaco, que acaba de guanyar la Lliga en França i que s'ha clavat en les semifinals de la Champions, s'ha estat eliminat per la Juve. Què ha passat per estar fa 2 anys al nivell del Mónaco, fins tot superior perquè l'eliminaren, a de repente estar molt més avall en tot? Sí, la veritat és que hem canviat moltíssim, no? Fa 2 anys vam fer una classificació molt bona, crec que va ser classificació històrica de punts
i amb un molt bon joc vam entrar a Champions i de repente la següent temporada l'equip va pegar un baixó. No sé realment el que va passar, però esta temporada pensàvem que les coses anaven a eixir millor i tampoc vam començar molt mal en moltes derrotes consecutives i jo crec que l'inici sempre en una temporada és molt important. Fa 2 anys van començar guanyant tots els partits i jo crec que aquesta dinàmica va ser molt important per a després poder arribar a l'objectiu i esta última temporada el començament no va ser gens bo i després ja és molt difícil agarrar-se. Jo sempre penso que conforme comences tu en les 5 primeres jornades va ser on vas estar al final, la majoria de voltes. I així va ser, no vam guanyar ningú partit dels 4 primers i ens ha passat factura. I ja que parlem de moltes coses que han passat durant la campanya, moltíssimes, començar per Ballestaran, jo crec que el desbaratge defensiu als 4 de darrere vos matava, vos deixava en evidència quan un equip ha de defensar els 11 i ha d'atacar els 11. Després vingué Prandelli i Prandelli una de les peticions que va fer era un lateral esquerre. Jo no sé si tu entenies massa coses, no sé si l'entenies a l'italià i no sé si entenies com Prandelli demanava un lateral esquerre quan estaves tu en la plantilla i has demostrat que pots jugar perfectament. Bueno, en Prandelli vas viure una situació prou difícil perquè no comptava amb mi, però jo sempre he sigut treballant, jo sempre crec molt en mi i Prandelli no va apostar per mi i al final... Però te dia el per què? No, ell realment no va parlar en mi man, pràcticament al principi, que crec que va parlar amb tots els jugadors 1 a 1 per a explicar-li certes coses del que volia de cada jugador. Ell parla amb mi ahir, me diu el que volia de mi i ja està. Després jugué en ell i després va deixar de posar-me, no me va donar l'explicació i jo estava entrenant bé i jo no entenia el per què tampoc vinguera ell a dir-me no jugues per això, a mi me pareixia bé, però jo tampoc volia anar a parlar en ell perquè jo crec que no estava fent res mal i així va ser la situació amb Prandelli. Se va fer el harakiri el dia que en aquesta cadira va dir fori? Fori i després el que se'n va anar ell i va abandonar el barco va ser ell. Nosaltres ens hem quedat així lluitant per a salvar l'equip i ell se'n va anar i al final el que va dir ahir jo no sé si es va enganyar o no, però al final el que va abandonar va ser ell. Però ell insistia en que aquest discurs abans l'havia mantingut en el vestidor. Alguns companys teus han dit que no, que ell abans d'eixe fori en el vestidor no vos va dir res. No, ell no va dir, el que va dir així realment dins no ho va dir i per això també nosaltres no ho enteníem molt bé perquè si ell mos haguera dit alguna cosa ahí dins... Ell en cap moment vos va fer arribar el seu malestar? No, tant conforme ho va fer així, no. I després arriba Boro i te torna a rescatar, d'alguna forma. Sí, Boro la veritat és que ha confiat sempre molt en mi, estic molt agraït perquè sempre que ha pogut ha confiat en mi i la veritat és que ha salvat a l'equip, per dir-ho d'alguna manera. Estava en una situació molt delicada i ell ha aconseguit canviar un poc les coses i jo molt content perquè li vaig anar bé. Boro arriba, confia en tu, salva l'equip i tots diguem que bon xic és Boro, perquè com es coneix als jugadors i tal, però escolta, Boro ha fet, crec que dueu ja 46 punts, l'agarrar l'equip en 12, n'ha fet 34 punts, se fa només un bon xic, vull dir, tàcticament i tècnicament ha d'haver aportat coses segur Boro com a entrenador, jo crec que estem una miqueta com és un tio de la casa i és bon tio i sempre se'l veu molt tranquil·lot, però pràcticament també vos ha canviat. Què vos ha fet Boro? Quina tecla ha pulsat Boro que no havien tocat ni Ballestaran ni Prandelli? Perquè a la fi són 34, és puntuació pràcticament d'Europa League en una volta. Boro sempre que ha agarrat l'equip ho ha fet bé, està clar que se li podran discutir certes coses, però sempre ho ha fet bé i això és per alguna cosa. Està clar que jo crec que Boro ens ha portat molta confiança i sempre ens ha dit que érem molt bons jugadors, que les coses no estaven així i que confiaren més en nosaltres perquè teníem equip d'estar més amunt. I al final, quan ell ha entrat, hem fet punts, hem fet molt de punts, està clar que havíem pogut fer més, però sempre que ha estat Boro al càrrec de l'equip, sempre ha donat un gran treball i ha portat molta professionalitat. Però què canvia tàcticament? Per exemple, mira, en Prandelli defensava en Xina i en Boro defensem en Xina. En Prandelli traiem la pelota de darrere d'una manera i Boro la demana, perquè és el que dic, a banda de trellar tranquil·litat, dir-vos que sou molt bons,
tàcticament tampoc se guanyen 34 punts només en dir-vos que sou bons. Algun treball n'hi ha darrere. Sí, jo crec que el fet també de competir, crec que en 2 o 3 partits han sigut els únics en Boro que no hem competit, però tots els altres hem estat ahí, hem pogut perdre o hem pogut guanyar, però l'equip té, pense, millor rigor tàctic, no es creen tantes ocasions com es creaven a principi de temporada, i això és qüestió de Boro, del seu cos tècnic i dels entrenaments. Això també ha pogut canviar la dinàmica. Hi ha un protagonisme també molt important dels laterals, s'incorporeu molt a l'atac. Hi ha molts partits on semblava que tu tenies total i absoluta llibertat per a córrer i pujar la banda. Sí, i sempre que parla amb nosaltres, el lateral ens diu que uno puja, que estira l'equip, però que mentre uno puja l'altre estiga tancat, i jo crec que aquest fet també és important, però sí que és veritat que els laterals en Boro tenim molt de protagonisme. Tu t'agradaria jugar d'extrem en alguna ocasió? Valores aquesta possibilitat? Que hi ha molta gent que ja ho demana. Valores aquesta possibilitat. Hi ha molta gent que, des de la irrupció també de Lato, ara parlem també de Lato, diu, bueno, i per què en una banda esquerra Lato Gallar? Sí, també podria ser. Jo jugué d'on faci falta, no? La qüestió és jugar, i d'extrem esquerre també hi ha hagut partits que he jugat i també m'he trobat molt bé. Després està clar que jo soc lateral, però també podria jugar ahí davant sense ningú problema. Fes un gol de bandera. Sí, vaig fer aquesta maniobra. Vaig fer un bon gol. La veritat és que l'he vist repetida moltes voltes i... Va ser intuitiu. Regat molt de futbol sala, eh? Sí, però va ser... Jo veig que el passe d'Dani me'l fa molt bo, però se me queda un poc arrere el passe, i jo, clar, com veig el lateral que me tanca, pues la pique i després em gira ràpid i se me queda botant perfecta i després la definís bé. Va ser un bon gol i un gol més en la meva carrera. Escolta, parlaves del passe de Dani, de Parejo, que és un jugador molt controvertit, però la meva... Salvo jo discutim molt de Dani Parejo. La meva teoria és que no Parejo no parti, si no juga Parejo, nota una barbaritat. És una pena que un jugador d'aquesta qualitat estigui tan discutit, també perquè a voltes ell no té gris, o està molt a dalt o està molt a baix, i això ja fa que moltes voltes el públic s'hi seneix. Però és un jugador aprofitable de cara a temporades venideres, no? Totalment, Dani és un jugador increïble, té una visió de joc que pocs jugadors de primera divisió la tenen i ojalà poguera seguir disfrutant d'ell en el camp, i la veritat és que quan no està ell, l'equip ho nota i això és per alguna cosa, perquè és un jugador molt important. En estiu i en hivern vulgui marxar-se, creus que ara arribarà estiu i també podrà marxar-se, o en el canvi de projecte igual hi ha manera de convencer-lo? No ho sé, jo sincerament espero que se quede perquè és un gran jugador i també és una gran persona, jo m'he dut molt bé ell, però si t'he dit la veritat no em parla res de l'encara. Escolta, parlàvem de defensa, de com s'incorporeu els laterals, també ja que parlàvem de com defenseu, és evident, com tu dius, que els números han millorat moltíssim. De fet, arriba un moment que era una obsessió de la porteria zero perquè no hi havia manera, comença en Villarreal i a partir d'ahí crec que ha sigut 7 o 8 partits, és que una cosa normal pel que és el valencià. Enguany, a l'hora de jugar, a tota la majoria de partits al costat de Mangala. Sempre hi ha dubtes al voltant de la implicació dels futbolistes cedits. És una meravella el que hem vist a aquest xicón, que pràcticament sabia que estava així de pas perquè ho anava a tornar o li anava a buscar un traspàs i perquè el València malauradament no pot suportar la fitxa que dura Mangala, però la implicació i el rendiment d'aquest futbolista, tu que l'has tingut al costat, jo crec que és superlatiu que venia cedit, etc. Sí, el treball de Mangala i sobretot el compromís que tu estàs dient ha sigut impecable i no sols en el partit, sinó al final un jugador juga com entrena i si el veus entrenar és que entrena igual, que potser en un entrenament se carrega 3 o 4, és que és una bèstia. En la retransmissió diuen que és més fort que el vinagre. És una bèstia i va molt dur, va molt fort i da igual contra qui, ell no té por a res i jugar al seu costat a mi m'agrada molt i he après moltes coses d'ell.